avui amb un vinyasa fluid, però curtet. Anem a buscar l'escalfor a través del moviment, dels vinyases i aprofitar cada segon. Comencem amb un toc diferent, estirats a terra, shavasana. Baixo i em col·loco a la màrfega, deixant natural el pes. Queda't aquí relaxada uns segons, sentint com recau el pes a terra. Si hi ha algun punt que sents que pesa més, hi ha algun punt que s'agafa aquest descans una miqueta més en sèrio. Sent la respiració, segurament notes la caixa toràcica a la panxa. Com s'expandeix, es recull de manera tranquil·la. Mires de traslladar tota la respiració per al nas. A poc a poc, portant els dos genolls cap al pit, agafes amb les mans. Fes un petit balanceig de costat a costat, sentint la lumbar. Un petit regal, un petit massatge. Ulls oberts o tancats. A partir d'aquí ves sentint el que et demani el cos. Tornes al centre i anes a buscar amb cada genoll el seu cercle. Comences a explorar el moviment de les caderes. Sents la zona angular, com respon, l'interior de la cuixa. Canvia la direcció. Queda't al centre, me'n vaig amb els braços amunt, cap als costats, baixo les cames cap a la dreta, estiro, vinc amb el braç esquerre cap a aquest costat. Torno a obrir braços, recullo cames, me'n vaig cap a l'altre costat, recullo el braç dret. I vaig alternant, inhalo, obro braços i a l'exhalar canvio les cames, torno. Quedo al centre, estiro cames, aixeco una mica el lumbar, torno i m'emporto peus cap a terra, deixo només el dit gros. Recullo una miqueta el melic, vaig començant a sentir la força abdominal. Recullo el pit, estiro amunt, elevo una miqueta el lumbar, recullo el pit, torno a terra. Torna el pit, agafa't, balanceja't una miqueta més en seny. Quan estiguis preparada, t'incorpores al banc. 1, i et quedes. 5.
boca. Inhalo, arquejo. Exhalo, arrodoneixo. Des d'aquí torno a passar les cames per al costat, m'assec, recupero el banc. Des d'aquí torno cap a quatre potes, puc utilitzar la mateixa opció passant les cames pels costats o creu, impulso i descreu. I vaig braç dret, inhalant pel costat amunt, exhalo, enfilo l'agulla sense arribar a recolzar-me a terra. Inhalo, obro i repeteixo. 2. Inhalo, obro, exhalo, obro per darrere, torno a terra, pujo a davant, m'emporto la mirada amb el braç. Poso mans a terra, me'n vaig amb l'esquerra, inhalo, obro, exhalo, enfilo. Inhalo, torno amunt, baixo per darrere, pujo per davant. Baixo, mans a terra i vaig a un últim balco, creu cames, m'assec, activo aquí, força l'abdomen per no caure endarrere, vaig estirant les cames si puc. Si és massa, m'agafo de sota dels genolls. 2. I una última vegada passo cap a quatre potes i me'n vaig a planxa. Un primer chaturanga, poso genolls si és necessari, cobra o gos amunt, gos avall. Inhalo, mirada entre les mans. Exhalo, camino, salto cap al principi, planto bé els peus. Inhalo, mitja alçada. Exhalo, estiro avall. Inhalo amunt, braços cap al sostre. Exhalo, baixo el pit. Vaig avançant el dret amunt. Em quedo aquí. 3. Me'n vaig endarrere, inhalant, cama dreta, planto punta, planto taló si vull. Baixo braç esquerre, m'estiro lateral. Inhalo, torno amunt. Exhalo, baixo, chaturanga, si vull ho faig amb una cama, cobra o gos amunt, gos avall. Inhalo, mirada entre les mans, exhalo, vaig a davant directament, baixo tot el que puc. Inhalo amunt, i aquesta vegada pujo genoll esquerre. Inhala, cames
braços i mirada. 3. Exhalo, baixo cap a terra. Me'n vaig a planxa, si vull amb una cama i xaturanga. Cobra, gos amunt, gos avall. Queda't aquí 15 segons, estires i flexiones cames. Inhalo, mirada entre les mans, aixeco cama esquerra. I a l'exhalar porto genoll cap al pit, planto el peu entre les mans. Giro peu dret preparant garrer 2, inhalo, roda de braços amunt. Exhalo aquí, profunditzo en la postura, busco l'alineació. Inhalo, me'n vaig cap endarrere, recolzo mà dreta a la cama i exhalo, llisco, deixant costella esquerra oberta. Inhalo, torno. Recolzo l'avantbraç, m'estiro endavant. Inhalo, torno al centre, exhalo, repeteixo a darrere. Inhalo, centre, i a l'exhalar busco la mateixa variació o me'n vaig una miqueta més avall portant la mà cap al terra. Última, torno. Exhalo. Torno. I roda de braços cap a terra, planxa i xaturanga. Obro el pit, espatlles avall i gos. Vaig amb la cama dreta, inhalo, enrere i amunt, mirada entre les mans, exhalo, planto el peu davant, preparo el garrer 2, roda de braços, activo garrer 2. Me'n vaig inhalant endarrere, recolzo la mà, exhalo, estiro. Inhalo, torno, recolzo l'avantbraç, exhalo, vaig a davant. Inhalo, centre, ja sé on vaig, miro de línia de veu, obri costella, inhalo, torno, exhalo, baixo una mica més també de gust, inhalo, exhalo darrere, inhalo, centre i roda de braços, exhalant cap a terra, planxa i xaturanga. Teva variació. Cobra o gos amunt. Gos avall. Super. Respira aquí. 3. Molt bé. Inhala, mirada entre les mans. Exhalo, baixo, planxa. Inhalo, pujo. Exhalo, miro entre les mans i activo planxa. Una més, inhalo. Exhalo, miro entre les mans i planxa. Inhalo, me'n vaig al gos de 3 potes. Exhalo, genoll al pit, baixa la planxa. 2. I 3. Inhalo darrere, exhalo, planto el peu a davant, giro una miqueta el peu dret, pujo passant per el darrer 2 i obro la deessa. Col·loco braços, mudra de pau, mudra de... Aquí estic. Sense voler mal. Ni a ningú, ni a mi. Inhalo, me'n vaig amunt, giro peus paral·lels un amb l'altre, exhalo, baixo per davant. Inhalo, mitja alçada, giro peu esquerre cap al costat, recolzo la mà i exhalo, recullo mà líquid, obro, braç dret amunt, em col·loco el triangle. Si veig que he anat massa avall i quedo penjant, m'incorporo una miqueta més. No es tracta d'arribar
el peu, estem a mantenir aquesta alineació lateral. Amb l'exhalació baixo el braç, dret per sobre del cap, m'estiro. Inhalo, torno amunt. Exhalo, baixo per davant, roda. Col·loco mans i planxa de nou. Una o dues cames. Chaturanga, cobra i gos. I me'n vaig inhalant, miro entre les mans. Exhalo, planxa. Inhalo, gos. I giro que tingui una bona alineació, que no hagi mogut els peus. I baixo, planxa. Inhalo, torno. Exhalo, baixo. Super, me'n vaig cap al gos. Pujo cama dreta. Exhalo, baixo, planxa, genoll al pit. Activo les mans contra el terra. Inhalo. Obro i exhalo, reculo. Molt bé, una més obres. Exhales, plantes el peu entre les mans, col·loques guerreros, fas roda de braços amunt i entres a la dreta. Molt bé, ens hi quedem. Dues. Començo a sentir potser les gotetes que van caient, el cos ens va parlant. Inhalo, me'n vaig amunt, giro, peus paral·lels un amb l'altre. Exhalo, baixo per davant. Inhalo a mitja alçada. Exhalo, miro de baixar una miqueta més. Inhalo a mitja alçada. Giro peu dret cap al principi de la mafa. I me'n vaig amb la mà dreta, recolzant-me a l'esquerra amunt. Busca la teva alçada. Amb la pròxima exhalació, estiro el braç per sobre del cap. Inhalo, torno amunt. Exhalo, repeteixo, aquesta vegada roto l'espatlla endins, vaig cap a terra, planxa i chaturanga. Cobra, gos amunt. Gos avall. Molt bé, queda't aquí, estem flexionant una miqueta cames, mobilitzes cadera d'un costat a l'altre. Super, des d'aquí, centra les cames, baixo colzes cap a terra, vaig al dofí. Miro de mantenir encara l'allargament i no busco una hiperextensió de la columna, sinó que recullo melic, mantinc Udiana banda, musculatura abdominal, aquest punt energètic del melic actiu. Dues. I amb la pròxima exhalació, preto les mans contra el terra, pujo colzes. Baixo i exhalo. Dos. Baixo i exhalo. Tres. Baixo. Exhalo, 4, baixo, exhalo, 5 i me'n vaig a chaturanga i aguanto, 2 i enganxo amb la cobra i torno a 4 potes. Molt bé, deixo descansar una miqueta els braços i des d'aquí me'n vaig amb la cama esquerra endarrere i vigilo quan extenc la cama endarrere no se me'n va el pes cap al costat. Activo molt la banda, sol pelvià, activo Diana banda, melic, activo les mans contra el terra, hasta banda. I quan em sento estable, que la cadera no se m'aixeca, que estic alineada, vaig pujant braç dret, el braç contrari a la cama. Respiro. Al costat, cap enfora, me'n vaig endarrere, vaig a buscar el peu. Puc marcar, si em
canviant la postura si no hi arribo. Puc agafar el cinturó. I si arribo, miro d'obrir una miqueta més. Deixo la mirada molt concentrada en el mateix punt. 3. Amb l'inhalació deixo anar. Torno cap a planxa i xaturant. Cobra gos amunt, obro el pit. 4 potes. Me'n vaig amb la cama dreta. Activo bandes. Elevo braç esquerre. Roto mà esquerra cap al costat, me'n vaig endarrere, pesco peu, marco postura, activo, estic una miqueta més d'intensitat, peu cap amunt, com si em volgués emportar la mà, cap al sostre. Deixo anar amb l'inhalació. Torno a planxa, chaturanga, cobra o gos amunt i gos avall. Des d'aquí el gos inhala i a l'exhala baixo genolls. Col·loco cul sobre els talons, si això més incòmode, deixo cadera a la mà. Estem suantant, estem calculant els pantalons. Però ja va bé. Una miqueta més lliure de toxines. Des d'aquí, inhalo braços, entrellaço dits de les mans, m'emporto els palmells cap amunt, obro. 2. Exhalo, baixo per davant, arrodoneixo les espatlles amb el barbeta, empenyo amb els palmells ben amunt. Inhalo, pujo braços, deixo anar dins, me'n vaig per darrere, entrellaço de nou, mirant aquesta vegada palmell cap a palmell, i exhalo, obro el pit. Elevo lleugerament la mirada. Deixo anar braços, inhalo el dret amunt, l'esquerre al costat, exhalo, m'estiro. Inhalo, canvio. Exhalo, m'estiro. Inhalo, torno, vaig amb les mans a terra, vaig a fer un últim vinyasa per acabar estirant. Poso planxa, chaturanga, cobra o gos amunt, obro el pit, exhalo, gos avall, i des d'aquí miro entre les mans i camino o salto per tirar amb les cames creuades. Posar cul, la dreta i estirar-me, emportant-me els genolls. Balancejo una miqueta. Des d'aquí descreu cames, pujo braços, baixo braços al costat del cos i a l'exhala activo. De manera activo, diana, banda, vaig baixant i em quedo amb les cames allà on te sentis, que és un esforç. 4. Vigilo la lumbar, que no se'm desenganxi de terra, que tingui el control. Si es desenganxa de terra, que no passi
de la forma neutral, que no es marquegi. Torno cap, me'n vaig amunt. I el que he practicat al principi, aixecar la lumbar de terra, continuo amb la resta de la columna. Me'n vaig a l'espelma. Si sento que l'espelma avui no és el que em demana el cos, em quedo simplement amb els braços i les cames amunt. Amb l'exhalació aniré baixant vèrtebra a vèrtebra si encara estàs a l'espelma. Flexiono genolls, un cop he deixat tota la columna a terra, extenc els braços, me'n vaig cap a l'esquerra. Quedes amb la mirada cap al sostre. Torno al centre, em vaig cap a l'altre costat. Ho has fet molt bé. Pren aquí una estona per respirar. Tornes. I et quedes en Shavasana. Tanquem el cercle allà on has començat. Acabes. Deixes anar tot el pes. Tanques els ulls. Et quedes sentint les gotes de suor que cauen, si n'hi ha. Quedes sentint l'esforç que ha generat el cos, la respiració, com s'anirà alleugerint. El que s'ha remogut amb aquesta pràctica curta, però dinàmica. Quan sentis que Shavasana ha arribat al seu final, et despertes i t'agraeixes. Jo em despedeixo aquí. Ho has fet molt bé. Ens veiem a la següent.